Sota l'atenta mirada d'aquests espectadors, la colla de bastoneres de Canovelles ha protagonitzat aquest diumenge una actuació de festa major al Parc de la Pau que ha inclòs una desena de balls, entre ells una estrena, una nova proposta que incorpora nous moviments amb els bastons. Es poden trobar diversos passos de ball que es poden confondre amb unes espases de Pirates del Caribe i és un ball que es pot veure molt bé els diferents moviments que fem normalment. La colla de bastoneres de Canovelles compta actualment amb una vintena de membres. Ja de nit, el protagonisme ha estat pels més grans que han realitzat diversos balls de foc. Les noves generacions, això sí, pugen fortes, amb ganes de seguir mantenint viu el ball de bastons. A mi m'agraden molt els bastons per la seva tradició i amb els moviments dels pals, que m'agrada molt, i les cançons. La colla de bastoneres és una de les entitats que forma part de la comissió de Sant Antoni Abat de Canovelles.